Neix a dins del cor i creix al pit, un poder que ve del que hem somiat per agafar força dins del cap. Sé que no podem tenir-ho tot. Doncs bé, molt bon dia a tots i a totes. Estem avui a la Festa dels Súpers a l'Anella Olímpica del Parc de Montjuïc. Ens hem desplaçat des de Terrassa i finalment ara hem arribat. Com veieu, va començant entrant gent i comença a arribar bastantes famílies a animar la família del Club Super 3 en aquest espectacle d'aquest any on el circ és el protagonista. Per tant, comencem! Dance with me one more time. You and me is more than 100 miles. You and me is... Doncs bé, ja comencem i ho fem veient darrere meu, veieu el Desigual, aquesta marca de roba que es caracteritza per tenir una estrambòtica línia de complements. Aquest any ja hem escoltat a l'adolescència al nostre programa la cançó de l'espot. Doncs bé, aquí els súpers es poden desplaçar i fer la seva creativitat a l'espot de Desigual. You and me is more than... It's our time to go. Dance with me one more time. For a better day. For a better day. Doncs bé, ara estem a l'estand dels Dinàmics, com podeu veure, i estem veient com aquí els súpers poden desenvolupar les seves creativitat amb experiments i altres models. També darrere els súpers fan cua i poden demanar un autògraf del Dani Jiménez, que, recordem, cada cap de setmana té el seu programa Dinàmics al canal Super 3. Doncs bé, ara ja començarem a entrar dins del recinte on està l'espectacle de la Festa dels Súpers a les 4 de la tarda d'avui dissabte 17 d'octubre i veurem l'escenari on es fan les diferents actuacions i altres esdeveniments de tota la festa. Vaig caminant com el firaire, pres del seu ball sota els estels, des de la Barcelona al Caire, Camp Sirena... Doncs bé, súpers, ja estem a dins de l'estadi olímpic de Lluís Companys, on està muntat darrere meu, podeu veure l'escenari on durant tot el dia es van fent diverses actuacions. Ara mateix podem veure la Maria i Lawrence de Fish and Chips presenten instants amb el Marc Edgar. És complicada la cosa, Doncs bé, com el Marc Edgar, al llarg del dia hi ha moltes i moltes actuacions on els súpers que avui venen aquí fins a Barcelona, a l'Anella Olímpica del Parc de Montjuïc, poden fer moltes altres activitats, disfrutar els espectacles i també hi ha diversos estants on hi ha famosos de la casa del Club Super 3 on estan signant autògraf i on també poden experimentar, com hem vist, amb l'estant de Dinàmics. Sobre rodes, per anar endavant, per anar avançant, per pujar i baixar i ja no parar fins a sortir de la... Doncs bé, som davant de l'escenari on es realitzen tots els espectacles. Ara els súpers estan agafant forces menjant i bevent perquè han de salvar la Lila del senyor Pla amb aquesta cançó que escolteu de fons, Arcandú, que és la paraula màgica que hauran de cridar per poder-la salvar. Ja veurem què ens expliquen els súpers, però de moment agafarem forces amb la cançó d'Arcandú. Arcandú, Arcandú, és la màgia que depèn de tu. Tens la sort, sempre a prop, la veuràs quan miris amb el cor. Arcandú, Arcandú, és la màgia que depèn de tu. Estem a la Festa dels Súpers i tenim un amic que ens hem trobat, és el Guillem, i bueno, Guillem, des d'on vens? Des de Taradell. I a quina hora t'has aixecat aquest matí? Estaves nerviós? Sí, he anat a jugar un partit de hoquei i molt d'hora, a les 9 i llavors he vingut aquí. Després de hoquei has vingut cap aquí. Quanta estona tens des de casa fins a venir aquí a Barcelona?
una horeta, així. O sigui, estàs disposat a salvar la lila del senyor Pla? Sí. Molt bé, i què faràs per salvar-lo? Cridar Candú. Molt fort, molt fort. Sí. I quin és el teu personatge preferit del Super 3? En Pau, Per què? perquè és molt salvatge. I el que menys t'agrada, segur que sabem, no? El senyor Pla, o és un altre? El senyor Pla no m'agrada. El senyor Pla no t'agrada. Doncs molt bé, com el Guillem hem dit? Sí. Doncs com el Guillem, molts súpers estan aquí a l'anella olímpica, veiem aquí tots els seus amics esperant i a veure si podem salvar la lila del senyor Pla. Doncs bé, seguim amb les entrevistes, el Dons se'm cola, i aquí tenim dues súpers que també han vingut a l'anella olímpica del Parc de Montjuïc. Com us dieu? Jo Núria i jo Laia. I avui, aquest matí, quan us heu aixecat, estàveu nervioses per venir fins aquí? Sí. Sí. I doncs bé, què fareu per salvar la lila del senyor Pla aquest any? Pues cridarem Arcandú. I per acabar i dels súpers, quin és el vostre personatge preferit? La Lila. La Lila. I el que no us agrada més segur que és el senyor Pla, veritat? Sí. Sí. Doncs bé, seguim amb les entrevistes aquí a l'anella olímpica del Parc de Montjuïc. Doncs bé, ho escoltem, hem de cridar Arcandú. Molt fort, molt fort. I llavors, ara estem escoltant les pràctiques i aquí tenim a la Jana i Júlia. a la Júlia. D'on veniu? De Reus. I què, com us esteu passant? Bé. Aquest matí, quan us heu aixecat, estàveu nervioses per venir? Molt. Què fareu per salvar la lila del senyor Pla? Di la paraula màgica. Quina és aquella paraula màgica que hem de cridar ben fort? Arcandú! Doncs bé, per acabar, quin és el vostre personatge preferit del Super 3? La Lila. Adéu. La Lila. I els que no us agrada? El Flusky. El senyor Pla i el Ric. I heu escoltat les noves cançons del nou disc del Club Super 3? Algunes. Quina és la que més us agrada? L'Arcandú? Sí. Doncs bé, seguim aquí envoltats de súpers que estan aquí a la festa i hem de cridar la paraula màgica. A veure, fem un assaig ben fort de com hem de cridar Arcandú. Arcandú! Doncs bé, seguim i en una estona més entrevistes. Queda lluitar per no deixar escapar tot el que la vida em porta. A les 12 de la nit, quan hi ha lluna plena, penso que és un bon moment per fer una gran festa. Les pel·lícules de por a mi em diverteixen, el misteri no existeix quan el descobreixes. Heu de dir-vos com faig jo. No tinc por. Seguim aquí tenim uns súpers, unes súpers. Com us dieu? Jo Mariona. Jo Jana. Jo Jana. Aura. I Bet. Doncs bé, heu vengut, des d'on veniu? De Cervera. De Cervera. De Cervera. De Cervera. De Cervera. Veniu totes de Cervera. Per tant, heu tingut una estoneta de cotxe fins aquí. Llavors, jo us vull preguntar, per què heu vingut aquí a la festa dels súpers? Perquè els súpers ens agraden molt i tenim moltes ganes de vindre aquí a Barcelona perquè és un poble molt guapo. I heu de venir a la festa per què? Perquè heu de salvar a una persona. La Lila! Per què heu de salvar la Lila? Què li ha passat a la Lila? Que el senyor Pla la farà desaparèixer. I que heu de cridar ben fort, ben fort. Farem una prova, vale? Ara em posaré de peu i vosaltres heu de cridar tan fort com si volguéssiu salvar la Lila, d'acord? A la de 3. Quina és la paraula màgica que heu de cridar? Una. A la de 3 totes juntes amb força. 1, 2 i 3. Arcandú! Doncs molt bé, seguim aquestes súpers i esperem que us esteu passant bé. Sí! Doncs ja veieu, s'ho passen molt bé i aquí a la festa és una festa. És normal. Estem a pista amb la Ingrid. Quants anys tens, Ingrid? 8. I des d'on vens? De Sant Julià de Vilatorta. I aquest matí, quan t'has aixecat, estaves nerviosa per venir, tenies ganes? Sí, Com t'ho estàs passant ara? molt bé.
I per què has vingut? A qui has de salvar? En la Lila. No, a la casa dels súpers. Però a qui has de salvar de la casa dels súpers? Quin personatge està en perill? La Lila. I què has de cridar ben fort perquè la Lila pugui salvar-se i no hagi de desaparèixer? Arcandú. I per acabar, ens pots dir el teu personatge preferit de la casa dels súpers? La Lila. I el que menys t'agrada? És que tots m'agraden. Tots t'agraden? Doncs bé, i de les cançons del Super 3, quina és la que més t'agrada? La d'Arcandú. Aquesta és la teva primera festa dels súpers quan has vingut o ja has vingut altres anys? Altres anys. Molt bé, doncs moltes gràcies, Ingrid. Ara tenim a la Mercè, que ens explicarà una miqueta la seva experiència. Mercè, quants anys tens? 8. 8 anyets. I aquest matí quan t'has aixecat, des d'on vens? Des de la Garriga. I estaves nerviosa? Sí. Has vingut aquí a la festa dels súpers, és el teu primer any o ja has vingut altres anys? Ja he vingut altres anys. I aquest any per què has vingut? A qui has de salvar? A la Lila, Què li ha passat a la Lila? Per què l'has de salvar? que l'han atrapat al pla. El senyor Pla l'ha atrapat i llavors, per salvar-la, explica'm, què haig de fer per salvar la Lila? És que jo no ho sé. No sé. Quina paraula màgica haig de cridar ben fort? Arcandú. Arcandú. Llavors la Lila ja se salvarà. Quin personatge de la festa, bueno, de la casa del Super 3 t'agrada més? A la Lila. I el que menys t'agrada? No sé. T'agraden tots? Sí. Doncs bé, em fas un assaig de què has de cridar ben fort, d'Arcandú, em fas aquí un petit assaig? Arcandú. Seguim aquí a la festa dels súpers i tenim a l'Oriol i el Joan. Bon migdia els dos. Ja heu menjat? Sí. Ja heu agafat forces per la festa dels súpers. Des d'on veniu? De Barcelona. O sigui, veniu d'aquí al costat. Quin és el personatge que més us agrada de la casa del Super 3? El Son Goku. I el personatge que menys us agrada? El Mic. El Mic. Què heu de fer per salvar... Qui heu de salvar aquest any? La Lila. I per què l'heu de salvar? Perquè el senyor Pla la vol fer desaparèixer per sempre. I quina és la paraula màgica que has de cridar ben fort perquè no desaparegui? Arcandú. Doncs bé, em pots fer un assaig ara mateix de com hauries de cridar ben fort? Arcandú. Veiem que els súpers s'ho passen molt i molt bé i segueix omplint-se l'anella olímpica de súpers i súpers que no paren de venir a contagotes. Més entrevistes aquí a Adolescència avui a la festa dels súpers. Com et dius? Axel. I des d'on vens? De Valls. Avui quan t'has aixecat estaves nerviós? Tenies ganes de venir? Sí. Has vingut aquí a l'anella olímpica? És la teva primera festa dels súpers o has vingut a més festes els anys passats? He vingut més vegades. I aquest any has vingut aquí a la festa perquè has de salvar a una persona. Qui has de salvar? A la Lila. Per què? Què li passa a la Lila? Que el senyor Pla la vol fer desaparèixer per sempre. Llavors a mi m'han dit que heu de cridar tots els súpers tots junts una paraula màgica perquè això no passi. Quina és aquesta paraula que heu de cridar? Arcandú. I em pots dir quin és el teu personatge preferit de la casa del Club Super 3? El Flusky. I el que menys t'agrada el dius, mira, aquest personatge no m'agrada molt. El Pau. El Pau. I, bueno, per acabar, quina és la cançó del Club Super 3 que més t'agrada, de totes les que has escoltat? La d'Arcandú, la primera del nou CD de... Doncs molt bé, veiem noves cançons del nou CD, hem vist també el Pau, moltes dels altres personatges i experiències que ens expliquen els súpers aquí a l'anella olímpica del Parc de Montjuïc. Com us dieu? Em dic Genís. Em dic Ariadna. I des d'on veniu? Jo des d'Hostalric. Jo de Riells. Aquest matí quan us heu aixecat estàveu nerviosos, teníeu ganes de venir aquí a la festa dels súpers? Moltes ganes. Moltes ganes. Heu vingut a la festa perquè és la vostra primera festa que veniu o ja heu vingut altres vegades?
Ja hem vingut altres vegades. I aquest any veniu a la festa perquè... Per què veniu a aquesta festa? Què passa a aquesta festa? Per salvar la Lila. Què li ha passat a la Lila? Pues el senyor Pla l'ha capturat del Pla Circus. A mi m'han dit, a veure si m'equivoco, que heu de cridar una paraula màgica per salvar la Lila. És veritat o no? Sí. I quina és aquesta paraula màgica? Arcandu. Què heu de fer? L'heu de cridar tots junts ben fort? Sí. Llavors d'aquesta manera la Lila quedarà salvada. I de la casa dels súpers, quin és el vostre personatge preferit? Qui us agrada més? La Lila i en Pau. La Lila i en Desmond. I els que dieu, aquest personatge no m'agrada perquè és que és molt pesat. El senyor Pla i Enric. El senyor Pla. Ja va sent l'hora de salvar a la Lila i aquí tenim uns altres súpers que s'han desplaçat fins aquí a la festa. Com us dieu? Max, Pau, Oriol, Nil, Alma, Joan. I des d'on veniu? Del Maresme. Tots veniu del Maresme? Sí. D'Argentona. Igual. I llavors, és la vostra primera festa dels súpers que veniu aquí o ja heu vingut a altres festes? Han vingut. Han vingut altres. Aquest any veniu a la festa dels súpers perquè s'ha de salvar a una persona. A qui heu de salvar? A la Lila. La Lila. Què li ha passat a la Lila? Que li va deixar un collaret al Desmond, llavors el va intentar agafar i li van ficar la trampa macabra. Llavors a mi m'han dit que heu de cridar una paraula màgica per salvar la Lila. Sí, oi? Llavors, quina és aquesta paraula màgica que heu de salvar? No me la digueu encara. Fem un assaig, jo us dic 1, 2 i 3 i la dieu tots a la vegada, d'acord? Vale? 1, 2 i 3. Seguim aquí a la festa dels súpers i ens hem trobat altres tres súpers que han vingut fins aquí. Com us dieu? Aina, Mireia, Adrià, I des d'on veniu? de Vilafranca del Penedès. Tots tres veniu de Vilafranca? És la vostra primera festa dels súpers que veniu o ja heu vingut altres vegades? Ja he vingut. Aquest any, per què heu vingut a aquesta festa dels súpers? Què ha passat? Per què heu de venir aquí a ajudar a la família del Súper 3? Perquè el senyor Pla i el Ric l'han tancat amb una gàbia. I qui han tancat una gàbia? A la Lila. Llavors, per salvar la Lila m'han dit que heu de cridar una paraula màgica ben fort. Quina és aquesta paraula? Arcandú. Per tant, em podeu fer un assaig d'aquesta paraula? Jo us comptaré fins a 3 i l'heu de cridar ben fort com si haguéssiu de salvar la Lila. A veure com ho feu. Vale? 1, 2 i 3. Arcandú. Molt bé. Veiem que esteu ben animats i per acabar em podeu dir el personatge de la casa del Club Súper 3 que més us agrada? El Desmond. La Lila i el Desmond. El Flusky. I el que no us agrada, el que dieu, aquest personatge a mi és molt pesat, no m'agrada. El Flusky. El senyor Pla i el Ric. El senyor Pla i el Ric. Ja a poc s'apropa l'hora de salvar la Lila tal com ens han dit els súpers i ara per ara és el torn dels castellers. Ara ens estan explicant com fer un castell, les característiques d'un castell, d'una colla castellera i els fonaments, les posicions que hi ha en un castell. El que hi ha ara, hi ha molts súpers que continuen arribant fins a omplir aquest estadi, com veieu darrere meu, que a poc va agafant forma i va fent que els súpers vinguin a salvar la Lila, com hem dit. Doncs bé, ara veiem com els castellers fan un pilar i carreguen energies per l'actuació de les 4. Paper, paper, Súper 3, més carrers, club i faximàtic, èntic, piromàtic, traginers, no dibufi, toqui, fiu. Súper 3, més carrers, club i faximàtic, èntic, piromàtic, traginers, no dibufi, toqui, fiu. Súper 3, més carrers, club i faximàtic, èntic, piromàtic, traginers, no dibufi, toqui, fiu. Súper 3, fiu! 10, 9,
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Benvinguts al Pla Circus! Obriu bé els ulls, no parpellegeu, perquè el que ara veureu no us ho creureu. Abracadabra, trampa macabra! Pareu atenció, no us despisteu, o la reaparició, ara us perdreu. Abracadabra, trampa macabra. Gran Planini, això de desaparèixer no m'agrada gens. Vull sortir, sisplau, vull sortir. Mama, por! No se sortirà amb la seva, senyor Pla. I tant que sí, nena rareta, perquè avui, aquí, davant de tots aquests mocosos, et faré desaparèixer per sempre. Digueu adeu a la nena rareta, perquè ara la faré desaparèixer per sempre i no la tornareu a veure mai més. Adeu, nena rareta! Tenim la màgia que tots aquests súpers porten dins! Intenta-ho! Intenta-ho. Va, intenta-ho! Arcando! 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 Si creia quelcom que tots tenim, neix a dins del cor i creix al pit. Un poder que ve del que hem somiat,
Doncs bé, l'actuació final ja s'ha acabat, els súpers per fi han pogut salvar la lila del senyor Pla. Nosaltres aquí la nostra missió ja acaba, hem entrevistat els súpers, s'ho han passat molt bé, però demà diumenge, avui és dissabte, diumenge, que és demà, continua la festa aquí a l'Anella Olímpica, no para, i el Club Super 3 està disposat encara a obrir les portes a nous súpers que vindran el diumenge, demà. Nosaltres acabem i esperem que ens tornem a trobar en un pròxim reportatge, però recordeu, els divendres a 2:45 ens escoltem a Radio Star Terrassa, al 100.5 de la FM i a adolescenciaradio.cat. Res més, tot dit i adeu-siau!